Jo sóc d'aquí del barri, he nascut al Bon Pastor i també vaig estudiar la primària aquí, precisament al Tilè, que abans es deia Bernat de Boí. Per nosaltres la diversitat és una riquesa, perquè al nostre barri viuen nens de moltes nacionalitats, de moltes tipologies, de molts països, i la riquesa és que aquí dins de l'escola comencin a aprendre com establir relacions els uns als altres amb un clima de convivència, de respecte i de companyerisme. A mí me gusta mucho esta escuela porque es un sitio donde hay mucha libertad y puedes hacer un montón de cosas. El que més m'agrada de la meva feina és veure models d'èxit que surten, que sempre la imatge que a vegades donem no és la realitat, poder ensenyar la realitat de la comunitat gitana també, del meu treball, i mostrar que aquest referent d'èxit que n'hi ha molts. Jo visc al barri de tota la vida, sempre he viscut al barri, tota la meva família ha viscut aquí al barri, per tant, sóc una persona que conec a la gent i jo crec que és fer un treball pel teu barri de servei i poder fer millores, poder arribar a aconseguir que aquesta escola, lluny de ser un lloc on es fa una guetització, aconseguim que sigui un referent dins del món escolar. M'agrada molt els projectes que fem. Hem fet el planetari, els aliments, ara estem fent sobre el planeta.